Què millor quan fa bon temps que passejar pels espais verds del poble? Els veïns del barri de la Riera ho van posar en pràctica amb la tradicional passejada pel barri. Com cada any, i ja en fa 4, l'Associació de Veïns del Barri de la Riera ha organitzat una caminada pel barri. Aquesta vegada, unes 40 persones, tant petits com grans, s'han apuntat a l'activitat. La plaça Roman Julià era el punt de concentració. Des d'allà s'han fet les inscripcions i s'ha repartit aigua als participants. Un cop tots han estat llestos, ha començat la passejada. Alguns en carretejaven d'altres i, fins i tot, n'hi havia que no es contentaven amb només caminar, sinó que preferien fer-ho agafades de la mà. Fos com fos, mentre els cardedeuencs rondaven pel barri de la Riera, el punt de trobada i també meta dels caminaires ja s'escalfaven les brases per preparar-los un bon entrepà de botifarra per recuperar energies.